Ja queda menys pel cap de setmana, ja estem a divendres i ja sabeu que els divendres tenim amb nosaltres l'Isard Vallès, el nostre expert en sèries, pel·lícules, plataformes, gran pantalla. Aquí el tenim. Isard, bon dia. I també faig molt bons macarrons. Molt bon dia. Sempre em deixo alguna cosa, macachins. A banda, ets fisio, no? Sí, sí, sí. Això, també. Com a professional. Exacte. Sí. L'altre és més amateur, més aficionat. Sí, no dona diners ser crític de cinema. No dona, oi? Bueno, alguns sí, però no conec tantes paraules esdrújoles com per ser professional de crítica de cinema. Nosaltres estem encantats que estiguis aquí amb nosaltres. Què vols que et digui? Gràcies. A més, la companyia no té preu. Vull dir, això no t'ho podem pagar amb diners. I avui farem una mica de cinema de proximitat. Sí. No? Perquè, home, més proper que la pantalla de casa no hi ha res. Vull dir que moltes vegades parlem d'estrenes i de pel·lícules i sèries que trobem a les plataformes digitals, que en tenim unes quantes cada vegada més, però també tenim un cinema fantàstic aquí a la nostra ciutat, que és Cine Baix, sí. I potser doncs, val la pena que de tant en tant, no? Fem un repàs a totes aquelles pel·lícules que es poden veure, perquè ho tenim concebut com un cinema així com una mica alternatiu, però allà trobem produccions que ho estan petant a altres sales de cinema. Sí, evidentment, també estrenen les pel·lícules per tothom, també les pel·lícules per nens, sempre que poden estrenen en català, evidentment també el Cinefòrum, les relacions amb altres festivals, com també podrem veure, doncs, fan ballet, fan dansa i podem anar a veure a la sala de cinema, o sigui, un cinema que jo crec que val la pena, dir que ho fan molt bé, fan molt bona feina, van aguantar com uns campions durant la pandèmia i estem per dir el que es fa al cinema perquè no s'ho perdi la gent. Molt bé, fantàstic. Doncs per on comencem? Doncs mira, precisament comencem per ballet, perquè el dissabte, dia 20, s'estrenarà Les aventures d'Alicia en el País de les Meravilles per el ballet clàssic de Royal Ballet i Òpera de Londres. Molt bé. O sigui, ens assentarem a la butaca i farem un viatge a Londres veient aquesta obra de dansa. Molt bé. Això el 20, el 20 d'octubre. Sí, crec que sí, que només és el 20 d'octubre que podrem veure-ho. Molt bé, fantàstic. Doncs ballet clàssic, Cine Baix, però també pel·lícules. També pel·lícules. I en aquest cas, pues, una pel·lícula que ha batut directament rècords d'audiència com la pel·lícula en català més vista de la història, que és... Passant al Carràs, no? Passant de tot, sí, per l'esquerra i per la dreta i per totes bandes d'aquesta Casa en Flames. Doncs tanquem els ulls. Respirem. Imagineu-vos en un lloc on us agradaria estar. On ens hi sentim còmodes, amb calma, on estigueu bé. I de sobte, un incendi. Tot el que us envolta comença a cremar i no podeu sortir d'allà. Esteu atrapats. Tot crema. I llavors sentiu una veu que podeu reconèixer perfectament. I apareix la persona que estàveu esperant. I aquesta persona us ajuda a sortir de les flames. Ja està. Ja podeu obrir els ulls. Funciona com a àudio, també, Sí. Aquest tràiler. Sí, sí, podem fer nosaltres també l'experiment, no? Sí, sí. Ja l'hem vist molt, aquesta pel·lícula, no? La Montse, que interpretava per l'Emma Vilarasau, una senyora gran... Ja té fills i té nets, que aconsegueix per fi portar-los tots a casa i diu que aquest cap de setmana serà lo mejor de lo mejor i, bueno, pues les coses... No tant. No tant, exactament. Com acostuma a passar quan es reuneix la família, no? Sí. Sempre és amb bona predisposició i després... Després passa el que passa, sí.
Afloren. Afloren, exacte, floreixen els problemes. Arribarà a Netflix el dia 23? Sí, jo conec gent ja que m'ha dit, ja no aniré al cinema perquè ja han dit que a Netflix la passen el dia, a partir del 23. Malament, ja sé que no està bé parlar de diners, però les entrades pel cine baix costen 6 euros si no ets soci, 5 euros si ets soci, i a més sent soci pues, afavoreixes tot aquest treball que fan a cine baix. 6 euros no són res, no donen ni per esmorzar, pues, pots veure una pel·lícula fantàstica com la Casa en Flames, i s'ha de dir que els propis actors i actrius del repartiment de la pel·lícula no han volgut doblar en castellà la pel·lícula per Netflix, perquè diuen que és una pel·lícula que s'ha de veure en català, que forma part també de la pròpia trama de la pel·lícula. Qual... De fet, hi ha algun personatge que parla en castellà? Sí, una miqueta sí. Però bueno, suposo que han optat per doblar-la amb altres actors i... A veure els resultats. I a veure com va la cosa, exactament. Molt recomanable, ja ho hem dit. Sí, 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 hem parlat d'ella, com també hem parlat de El 47, sí, que també la tenim en cartellera al cine baix, un drama basat en fets reals, amb l'Eduard Fernández, la Carla Segura i el David Verdaguer. La Carla Segura, que fa doblet, perquè surt a La Casa en Flames, l'escoltàvem ara. Sí. I també fa un paper important. I parlarem d'ell també més endavant en una altra pel·lícula. Caram. Bueno, en 60-70, Extra Ràdio de Barcelona, l'Ajuntament, que no està molt per la labor de que hi hagi un autobús, línies d'autobusos que arribin en aquella banda, i aleshores una persona que està disposada a demostrar que l'autobús pot passar per on ell li vingui i li roti una miqueta. Exacte, pels meus autobusos. Arriba. Exacte. també tenim el Club de los Milagros. On... I per cert, també un paperàs, l'Eduard Fernández. Sí, en aquest... al cine baix, si volem veure pel·lícules per una part feministes i per l'altra banda, o conjuntament, pel·lícules amb grans papers i amb grans interpretacions, les trobarem, com per exemple és el cas d'El Club de los Milagros, amb la Maggie Smith, la Laura Linney i la Kathy Bates, que són unes actrius brutals. La Maggie Smith, per desgràcia, l'anem a perdre fa unes setmanes. I en aquest cas ens traslladem a Billy Fermot, a Irlanda, 1960, on dues dones ja grans, que són la Maggie Smith i la Kathy Bates, han perdut una amiga i durant l'època de joventut van dir que anirien a Lourdes. I el cura del poble diu, pues per els meus nassos anireu a Lourdes, i s'ajunta la filla de l'amiga aquesta que han perdut. Pues tenen un cap de setmana una mica esbojarrat per l'època. Home, curiós, l'excursió, sí. I curiosos els companys de viatge. Dintre dels drames, aquesta seria la comèdia, podríem dir, del cine baix, perquè és tot com molt dramàtic, com també és dramàtic el que està passant amb Joker, Folie à Deux. Què està passant? Bueno, que està sent un castanyasso. Jo estic llegint tremendo. Moltes crítiques negatives. Sí, crítiques negatives. Però vaja, al final... Bueno, anava a dir, al final són espectadors, però vaja, és que també són els espectadors els que marquen si una pel·lícula té o no té èxit, no? I els crítics aquests que saben moltes esdrújoles també l'estan destrossant. Caram. Amb la qual cada vegada em genera més curiositat, però sí que és una pel·lícula que segurament veuré a casa domèsticament, però la tenen al cine baix, per qui la vulgui veure, per qui vulgui veure aquest musical del Joker amb Lady Gaga, sí. Que bueno, que no està agradant massa. El que sí està agradant moltíssim, perquè entre altres coses es va emportar El León de Oro, va ser la darrera pel·lícula de Pedro Almodóvar, protagonitzada a partir de Swinston i Julianne Moore, que és L'habitació del lado. Cae la nieve. Cae débilmente en el universo. Y cae suavemente sobre todos los vivos. Y los muertos. Ingrid, ¿crees que debería despedirme de todos mis amigos? Creo que deberías hacer lo que te apetezca. No pienso marcharme sufriendo una agonía humillante. No sé qué decirte. Espero que digas que sí. ¿Sí a qué? Vas a necesitar un abogado. No, esto es un absoluto secreto. Dormiré con la puerta abierta. El día que la encuentres cerrada, significa que habrá ocurrido. He perdido completamente la fe en que la gente actúe correctamente.
aprendiendo de ella. Y tú también deberías. Porque hay muchos modos de vivir dentro de una tragedia. ¿Nos escuchas? Yesenia. Y estás viva. Em genera curiositat. Sí, sí, sí. Aquesta és la que va fer que la gent estigués aplaudint durant moltíssima estona? Bueno, però això ja, en aquests festivals de cinema, ja s'ha convertit en a veure qui, sí, qui es passa més temps aplaudint. I, bueno, jo crec que ja s'està traient una mica... Ja no té gràcia, no? No. Però sí, sí, van estar, pues, rècord, 19 minuts. No recordo la xifra, però bueno. Sí, sí, no, és que recordo... Una cosa així. Recordo el títol de la pel·lícula per això, perquè em sona amb aquell lligam, no?, que va estar el públic com molt, molt receptiu i quan va acabar la pel·lícula va ser allò... aplaudiment massiu durant moltíssima estona. Primera pel·lícula de l'Almodóvar en parla anglesa. T'havia fet algunes, però era... bilingües, per l'anglesa, sí, i en castellà. I a mi m'ha agradat unes paraules de la Tilda Swinton en una entrevista on ha dit que a Occident la mort és com una pèrdua, no? Com perdre un partit, podríem dir, i això que no... A ella no li agrada, ella creu que és un premi per tota una vida i que aquesta pel·lícula ho celebra. Veient el tràiler no ho tinc tan clar, però per això també genera curiositat per veure si és veritat o no. Molt bé. L'habitació de al lado. L'habitació de al lado. Continuem amb una revelació espectacular, que és La substància de la Coralie Farguet, protagonitzada per la Demi Moore, Dennis Quaid i Margaret Qualley. Diuen que la Demi Moore està realment espectacular, és un ressorgiment com a actriu d'ella mateixa. I una pel·lícula molt rara, amb certs components de gore també, de terror, de comèdia negra, on veurem a una Demi Moore, que és una actriu ja de ballada, que li ofereixen una substància amb la qual durant una setmana podrà ser ella mateixa i la setmana següent serà una versió jove, millor, fantàstica de si mateixa. I hauran d'anar convertint la seva vida una setmana sí, una setmana no. Ha de ser dura, la setmana que tornes a la realitat. Sí, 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 sabent el que ha fet l'altre, no?, a més. Sí. Però, bueno, això... No està mal, la gent que l'ha vist diu que és espectacular, que és el millor del 2024, també molta curiositat, sí, a l'hora de veure aquesta... La substància que, per lo vist, també t'haig de dir que no és per tots els estómacs. No? Segons tinc entès. Ja veurem. A veure. Continuem amb La Virgen Roja, on podrem veure la jove Nimri fent de mare i l'Alba Planas fent de filla, amb una història que és, podríem dir que també està basada en fets reals, però forma part també una miqueta de la mitologia, no? D'una noia, la Hildegard, que la van entrenar i la van educar com un referent de l'esquerra, podríem dir, a la Espanya d'abans de la Guerra Civil. I, bueno, la cosa no va acabar sortint del tot bé. La mare i la filla van entrar en una guerra brutal quan la filla va tenir 18 anys i va voler ser lliure. I, bueno, pues aquí ens explicaran una mica què va passar en aquell punt de vista amb això, no?, amb aquesta part de mitologia que no s'acaba de saber què va passar amb aquest experiment d'eugenèsia, podríem dir, respecte a una mare que per la seva filla. Molt bé. I continuem amb una pel·lícula ecologista francesa que fica contra la gran superproducció de l'oli de palma i la destrucció dels boscos, a Tailàndia en aquest cas, amb El Oro Verde. Escucha con atención. ¿Qué oyes? No oigo nada. Porque no hay nada que oír, ni aves, ni insectos, ni orangutanes. Ya no queda nada. Les acuso de masacrar el planeta. De asesinar a aldeanos. ¡Eh, tú! ¡Deja de grabar! Y de dejar en la cárcel a un inocente. Marta Landro, ¿le importaría acompañarnos? Para asegurarse su silencio. Mi hijo está condenado a muerte y no puedo confiar en nadie. ¡No, no, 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 no! ¡No, por favor, no!
Saeed Ayush, agregado de la embajada. ¿Qué ha pasado? Han atacado a un pueblo y me han tendido una trampa. Todo por el puto aceite de palma. Está en todas partes. Todos se benefician, incluso las altas esferas, así que el aceite de palma no se toca. Esta mañana el Tribunal de Apelación de Yakarta ha confirmado la pena de muerte de Martin Landro. Lo único que quiero es recuperar a mi hijo. Mi madre tiene razón. Cuando queremos cambiar el mundo no se deja. Su hijo está en el centro de un juego económico y político que va más allá de su caso. Salvo tu madre, no te creerá nadie. Seguimos destruyendo el bosque, a pesar de que conocemos las consecuencias. Martin y yo vamos a luchar. Haremos lo que haga falta. Té mala pinta, no? Aquestes de mare coratge, no? En aquest cas, no només per rescatar el seu fill, que és injustament empresonat a Tailàndia, sinó pues, per lluitar en contra d'aquestes grans empreses que es carreguen directament els nostres recursos. Sí, sí. Té bona pinta. També té bona pinta Los Destellos. En aquest cas és un dramón, com una casa, interpretat per la Patricia López Arnaiz i l'Antonio de la Torre, on una dona divorciada, que ha refet la seva vida, que està a la mar de bé, pues, rep la visita de la seva filla, que li diu que el seu exmarit, el pare, no està gaire bé i que necessita que l'ajudin, que el cuidin. I bueno, és ella qui l'ha d'anar a cuidar, i durant aquest temps en el que el cuida, pues, recorda perquè van estar junts, perquè es va enamorar d'ell, però també comença a recordar perquè el va acabar deixant i perquè va refer precisament la seva vida. Interessant, sí, sí. Pels nens, i aquesta sí que segur que no me la perdré. Ui, pels aquest nens, mateix pels cap nens. De setmana, pels nens i pels no tants nens. Ja, no tan ja, nens. Ja vas dir que aquesta no te la perdies, no, eh? No, no, i a més ja tinc dia i hora, perquè crec que és a les a 6:15 de la tarda, que la faran tant divendres, dissabte com diumenge, Robot Salvaje, una pel·lícula d'animació, i ja n'hem parlat d'ella, absolutament enamorat de la pròpia animació, però també del disseny de personatges i de tot l'estil, una pel·lícula ecologista de la que vam poder sentir el tràiler fa un parell de setmanes, i, bueno, pues això, moltíssimes ganes de veure-la i de gaudir-la amb el meu fill, amb el Víctor. Ah, molt bé. El que no gaudirem amb el Víctor és Smile 2. De la mateixa manera que no vas gaudir Smile. Exacte, Smile 2. No, bueno, és que no li agraden les pel·lícules de terror, per ara, tot s'ha de dir. Doncs i no, aquí no, tenim... no seria la millor opció. Bueno, una seqüela de la primera Smile, on una persona començava a veure gent que la somreia, però la somreia massa. No? Aleshores, inquietant, eh? Costa veure gent que somrigui pel carrer, ja si et somriuen molt... Ja sospites. Sí, ha de ser una cosa dolenta, segur. Aquí ho tenim. A mi em generaria molt, molt mal rotllo ara mateix, sortir d'aquí de Can Ricard, començar a anar pel carrer i que tothom em somrigués. I et mirés i et somrigués. Sí, sí, sí. Només amb això ja en tenim prou. O sigui, a més, a darrere hi ha monstres. Ja m'imagino que no només et somriuen. No, només això. No, perquè suposo que al final t'acabaries acostumant. No, doncs hi ha més coses. Comença la carrera de Halloween, podríem dir. Sí. Smile 2, tindrem moltes pel·lícules de terror. Soy Nevenka, de Iziar Boyain, basada en fets reals, per desgràcia, protagonitzada per la Mireia Oriol, i ens parlarà doncs, de Nevenka Fernández, aquella noia que amb 24 anys, l'any 2000, sent regidora d'Hisenda de l'Ajuntament de Ponferrada, doncs, va denunciar un cas d'abús i d'assetjament, i al final va haver-hi encara més abús i assetjament per part de l'opinió pública, de la informació i tot això, i tot el que va passar, doncs ho denunciar si el veia en aquesta pel·lícula. Molt bé. També n'hem parlat de The Apprentice, la història de Trump, que també la podem veure... L'actualitat també, amb les eleccions. Baix, exactament, la història d'un jove Donald Trump, de com va accedir... No? Bueno, ja venia de família, però com va accedir encara més a tots aquests moviments de poders al Nova York dels anys 70, una pel·lícula que, ja ho vaig comentar, està generant molta polèmica perquè blanqueja una miqueta el personatge quan estem a punt, directament d'aquí un mes, de les eleccions als Estats Units. Una cosa que podrem disfrutar aquest dissabte 19 d'octubre és el Cinefòrum, un volcà habitado, on podrem trobar
els propis cineastes parlant de que, bueno, que volien veure una erupció volcànica i la van tindre, res, van obrir la finestra i van dir, ostres, mira, una erupció volcànica. I, evidentment, van gravar tot el que va passar a La Palma, a les Illes Canàries, fa uns anys. Uh-huh. Això és el que tenim ara. Que no és poc. Que no és poc. A mi ja m'està gustant, de triar. Sí? Sí. Bueno, pots anar més... I això que algunes ja les he vist, eh? Vull dir que aquestes ja... Pots anar més d'un dia. Sí, no, clar, o dues vegades al dia. No sé si plourà aquest cap de setmana. No ho tenim. Ah, mira, bon dia per anar al cinema. Sí. La setmana següent, les estrenes del 25, n'he agafat dos. Uh-huh. Hi haurà, evidentment, pel·lícules que continuaran en cartellera, però s'estrenaran Rita, on Paz Vega... interpreta i dirigeix, i per lo vist... Per primera vegada, no? Sí, dirigeix? Per primera vegada, dirigeix molt bé, un drama familiar, a l'Estiu Sevilla de 1984. Hi ha nens petits que en el tràiler interpreten també de fàbula, molt bé, però jo les pel·lícules amb nens petits dramàtiques em generen certs problemes. Segur que l'acabaré veient, però, bueno, com que m'enerven una miqueta. Sí. Sí, quan hi ha... abusos a nens i tot això. Mm-hmm. Bueno, què hi farem? També són històries reals, per desgràcia. Sí, sí, tant. I Woman Off, pel·lícula danesa sobre la transsexualitat. Mm-hmm. També la tindrem en cartellera el dia 25. I el dia 1 s'estrenaran també dues pel·lícules. Per una banda, Societat Negra, un thriller amb sabor català on una persona que treballa per la policia com a informador i uns delinqüents roben a la tríada... xinesa a Barcelona, no sé si... No en tenen gaire bon ull, eh? No, no sé si seria adequat, però bueno, és un thriller, la catalana. No és adequat robar, però a la tria xinesa encara menys. Bueno, diuen que qui roba un lladre té 100 anys de perdó, sí, doncs però igual té una vida molt curta, també. També. Ja veurem com va el thriller aquest. I per l'altra banda tenim, com ja et havia dit, més Eduard Fernández. Sí, a veure. Sí, més Eduard Fernández. En aquest cas, amb Marco, La Verdad Inventada. Enric, ¿estuviste en Flossenburg? Otra vez con eso, por favor, se lo he dicho mil veces. ¿Puedes aportar pruebas, pruebas reales de que estuviste en Flossenburg? ¿Estuviste en Flossenburg? ¡Qué chicones! Perdona, pero no sé cómo decirlo. Esto es una cosa y derribo, me parece a mí. ¿Mandado tu fotocopia de registro al campo de Flossenburg? Sí, les hemos preguntado si tal y como indica esa fotocopia, el número de preso 6448 corresponde a Enric Marco. Estamos esperando respuesta. Nos lo van a poder confirmar, Enric. Díganlo. Estat a Flossenburg. Té pinta que no, eh? Ha estat a Flossenburg l'Eduard Fernández, o no, bueno, el personatge interpretat per l'Eduard Fernández, té pinta de que no. No, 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 no va estar, i en aquesta pel·lícula ens expliquen bueno, com va acabar, no?, aquesta mentida d'aquest sindicalista que, a més, pues, feia molta política, dient que va estar en el camp de concentració de Flossenburg durant la Segona Guerra Mundial, i finalment sembla que no va ser així. Eduard Fernández, especialitzant-se, podríem dir, en personatges de perfil sindicalista, eh? Sí, sí, sí. No? I en basats en fets reals, el que li donen, no? Si li preguntéssim a ell, diria, és que de galant el que m'arriba, no em volen donar res. No. I d'acció, de thriller, robant triades xineses, tampoc. Doncs, pues bueno, el que me den, afortunadament... No, i Borda, vull dir que... Sí, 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 per això, afortunadament, és un 4x4 de la interpretació i Borda tot el que li donguin. Molt bé. Doncs, Isard Vallès, com sempre, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Que vegis molt de cinema aquests dies. Això espero. Segur que sí.